A les societats modernes, com les que vivim a Catalunya, els éssers humans estem exposats a milers de compostos químics. En els últims anys, hi ha hagut un gran augment de casos de determinats tipus de malalties o trastorns, incloent-ne de molt greus, com neurodegeneratius o diferents tipus de càncer, que estan directament relacionats amb factors ambientals, concretament amb la presència de compostos químics. Hi ha moltes raons per les quals hem d'estudiar l'exposició humana a compostos químics, però encara estem molt lluny. En el grup que dirigeixo fem estudis per entendre quines són les substàncies a les que estem exposats, quins són els efectes en la salut que poden tenir i quines són les fonts d'exposició per trobar solucions i reduir-la. La primera pregunta és saber quins són els compostos químics potencialment perillosos que volem trobar. Aquesta pregunta no té una resposta senzilla. Hi ha milions de compostos registrats, centenars de milers utilitzats en grans quantitats des de l'any 50, un nombre important dels quals estan dispersos en el medi ambient, de manera prou àmplia per representar una amenaça global per a la població. Abordar una quantitat tan gran de compostos des d'un punt de vista analític és un repte molt gran. Nosaltres utilitzem els últims avanços en espectrometria de massa d'alta resolució, que és la tècnica més potent per analitzar compostos a baixes concentracions, per desenvolupar i aplicar metodologia analítica que permeti obtindre una visió més holística i precisa de quines són aquestes exposicions. Però què analitzem exactament? Analitzem sang, orina i placenta de prop de 1.000 dones embarassades residents a l'àrea metropolitana de Barcelona dins de la Barcelona Life Study Cohort, junts amb els nostres companys de l'Institut de Salut Global de Barcelona. Ja hem fet una part important d'aquestes mostres i què hem trobat? Hem trobat, per exemple, bupivacaïna, que és un fàrmac que s'utilitza en l'epidural. El vam trobar en totes les dones que van demanar aquesta anestèsia i en les altres no, o cafeïna, que és un compost que està al cafè, al té i a molts altres productes alimentaris. Aquests compostos és normal que els trobem, però una mica validen que la metodologia funciona correctament. Però què més hem trobat? Per exemple, DEET, que és un insecticida que s'utilitza àmpliament. Hem trobat també derivats del tabac, com la nicotina o el seu metabolí, la cotinina, que hi ha una relació molt forta entre el grau d'exposició que té la dona i el que trobem a la sang i a la placenta. En dones, per exemple, les dones que la seva parella fumava, aquests nivells surten molt alts. En les dones que són fumadores surten disparats. Hem trobat també una gran varietat d'additius dels plàstics, per exemple, ftalats, i això és important perquè aquests compostos han demostrat toxicitat, especialment quan l'exposició es produeix durant l'embaràs, i una gran varietat de productes industrials. Amb aquests resultats es duran a terme estudis epidemiològics per saber quines d'aquestes substàncies juguen un paper rellevant en el desenvolupament d'enfermetats i aportar informació sobre quines són les fonts d'exposició. També avaluem la presència de contaminants al cervell. Concretament estudiem els tumors de cervell, pels quals les causes no són conegudes i es sospita que el factor ambiental és determinant i la influència genètica petita. En un estudi preliminar hem detectat més de 50 compostos, incloent una gran varietat de productes industrials. També fem estudis en homes en edat fèrtil, analitzant quins són els contaminants que estan presents en semen, sang i orina i comprovar si hi ha relació amb els problemes creixents d'infertilitat. Analitzem els jocs de les depuradores, que és on van a parar els residus de tot el que consumim, per obtenir informació rellevant de quins són els compostos que es poden estar bioacumulant en la població. En estudis preliminars hem vist correlacions prou bones entre els compostos que es troben en aquesta matriu, així com en mostres humanes. Això, desenvolupar aquest concepte, ens permetria crear sistemes d'alerta temporal. Pots seguir les nostres investigacions a la web del nostre institut o al meu propi Twitter, on compartim els resultats més interessants.